ಏನು ನಮ್ಮ ಹೆಸರು ಅಂದರು ಯಮುನ ಅದು ಏನು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೆ ಟೈಲರ್ ಅಂದರು ಅಲ್ಲಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಅಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿರೋ ಕೆಲಸ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಯಾಕೆ ಸಾಗಬೇಕು ಎದ್ರೋ ಮೇಲೆ ಹೋಗು ಮಕ್ಕಳು ಇದಾರೆ ಹೋಗಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಓದಿ ಸುಚ್ಚು ಕೆಲಸ ಸಿಗುತ್ತೆ ಏನು ಬೆಂಗಳೂರಿಗೆ ಕೆಲಸನಾ ಅಂತ ಜಸ್ಟ್ ಒಂದು ಮಾತು ಈ ಎಂಥ ಇದು ಅಂದರೆ ನನ್ನ ಜೀವನ ಇನ್ನೊಂದು ಇದೆಯಾ ಅಂತ ಅದೇ ನನಗೆ ಮನೆಗೆ ಬಂತು ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿದೆ ಹೌದು ನಾನು ಹೆಂಗೂ ಅವಮಾನ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದೆ ಹೆಂಗೂ ಸಾಯಿ ಅವಳೆ ಜಸ್ಟ್ ನಾಲ್ಕು ಜನಕ್ಕೆ ನನ್ನ ಕೈ ಸಹಾಯ ಮಾಡ್ಬಿಟ್ಟು un dels nostres objectius com a entitat és adonar-nos de les problemàtiques del nostre món i veure d'alguna manera com cadascú i cadascuna de nosaltres, com a ciutadans actius del planeta, tenim una responsabilitat en cadascuna de les accions quotidianes que duem a terme. Eh, i en tant que consumidors, i com a consumidors de roba, vam voler mostrar eh, a la ciutadania de Terrassa la realitat de la, de la producció de roba, la indústria tèxtil, i amb la projecció d'aquest documental «Les costures de la pell» que acosta a la realitat de la, de la producció de la roba a Bangalore, a l'Índia. Eh, amb l'objectiu de conèixer quines són les condicions de fabricació de roba i també fer un pas en quines alternatives tenim a l'hora d'anar a comprar productes. L'Ajuntament de Terrassa, des de fa més de 20 anys, està donant suport als projectes de vols, que bàsicament eh, es centren en, en l'àmbit educatiu, l'educació d'infants i joves a diferents projectes, amb especial incidència a l'Àfrica francòfona occidental, que és la zona on més treballem. Aquests dos, darrers dos anys ens ha donat suport a la construcció d'una escola a la ciutat de Cincassé, al Togo, una escola d'educació secundària, que vol garantir que més enllà de l'educació primària, que és un objectiu que afortunadament cada vegada estem millor en l'índex d'accés a l'educació primària, eh, però el, ara el repte és accedir a l'educació secundària. I en aquest sentit l'escola de C, els Salesians de Don Bosco, que és la nostra contrapart local, eh, tenen una, una escola que per sort s'ha quedat petita en aquests, eh, en aquests últims cursos escolars. Eh, aquest any començarem ja el nou curs eh, en aquests nous locals que, que l'Ajuntament de Terrassa i altres institucions públiques i privades ens han donat suport. Eh, tot insistint en que les noies, especialment, eh, siguin també destinatàries del projecte, perquè sovint fins a l'escola primària eh, nens i nenes participen de, de l'educació, però un cop superada l'etapa secundària, eh, el nivell d'assistència de les noies especialment disminueix i part dels objectius d'aquest projecte perseguim això. Entenem que el dret a l'educació és el nostre gran repte i que a través del dret a l'educació tota la resta de drets eh, és més fàcil garantir-los i és més fàcil assolir-los i l'educació és l'eina que tenim a l'abast per empoderar la, la gent dels països empobrits i també per empoderar i donar eines als nois i a les noies del nostre entorn, de la nostra ciutat, perquè siguin ciutadans crítics, ciutadans actius i, i poder entendre d'alguna manera que els problemes o les situacions d'altres països eh, i del nostre país estan íntimament lligats la delegació de Terrassa va ser la la pionera eh uh, de la, de l'organització, eh uh, de fet uh, vols va néixer a Terrassa, eh uh, com a primera ciutat a a Catalunya. Eh va néixer Arrel que voluntaris eh de Terrassa van fer experiències uh, a a l'Àfrica en aquell moment uh, a la Côte d'Ivoire en concret i, i en tornar d'aquella experiència de voluntariat vam veure de quina manera poder implicar-nos a la nostra ciutat i a la transformació del nostre món. I va ser aquest, eh, aviat farà 25 anys, va néixer la delegació de, de vols a Terrassa i durant tots aquests anys, a part de continuar donant suport i promocional al voluntariat internacional, de conèixer de prop una realitat d'un país empobrit, Um, el nostre principal objectiu és donar eines, uh, sobretot als infants i als joves, per conèixer la, les desigualtats del nostre món i, i també maneres d'implicar-nos activament en aquesta transformació.